I aquestes són imatges d'un accident registrat a nit passada a l'autovia d'Andratx a Palma, a l'alçada del Toro. El conductor d'un totterreny va perdre el control del vehicle i va embestir un altre cotxe. El totterreny va quedar finalment bolcat al lateral de la via. Hi viatjaven 5 persones que varen ser rescatades de dins del cotxe pels bombers. Tot i l'aparatositat del xoc, només es van registrar un ferit lleu.